Aquest és el nostre univers visual. Vivim i actuem en un espai continu i permanent. Els diners, en la seva forma actual i com a valor absolut econòmic, mou els intercanvis humans. També sabem que els diners, com a objecte, no valen res. Són només un tros de paper en forma de bitllet de banc. L'actual sistema econòmic no és informatiu, és desinformatiu. Això es deu al fet que utilitzem principalment un tipus de diners que no informa de res, que és incontrolat i que circula lliurement sense saber què es fa amb ell. La situació econòmica actual real és caòtica, a pesar de l'ordre aparent que es transmet a una societat de la imatge. Aquest és un temps de corrupció, de guerres, de degradació ecològica, d'exclusió i de marginació. Qualsevol mal té una arrel molt profunda. Busquem el seu origen. Avui us vinc a parlar d'un llibre que es diu Tercera Via, que té 30 anys ja, neix amb 30 anys d'antiguitat. Llavors jo us parlaré de la gestació d'aquest llibre, perquè vaig tenir la sort d'assistir-hi, que aquí quasi tots ens coneixem i suposo que tots coneixeu en Lluís Maria Xirinacs i molt probablement també a l'Agustí Xaló. Bé, en quant a la gestació d'aquest llibre, estem parlant de l'any 79, fixeu-vos, això ja va enrere. I l'any 79 jo tenia temps lliure, vaig conèixer l'Agustí Xaló fent conferències als clubs d'amics de la UNESCO i em va impressionar tota la seva història de la moneda i el diner i del poder. Jo veia aquell home com em semblava, sense conèixer-lo personalment, em donava la impressió de ser una persona rector d'alguna universitat francesa que l'havien jubilat o alguna cosa així, perquè tenia uns coneixements brutals. Bé, i tot el tema de la moneda, doncs un dia que em vaig atrevir a acostar-li, li vaig dir, escolta, i tot això que explica vostè de la moneda, hi ha algun llibre que estigui recollit? I ja no. Jo sóc un desastre, només faig que escriure, però sóc incapaç de fer un llibre. Això que coneixeu l'Agustí, ja ho sabeu que és veritat i és així. I tenia muntanyes i muntanyes d'escrits, però no feia llibres. I després una altra cosa que a mi ens vam començar a conèixer, vam anar a sopar junts, i aquestes coses que feia l'Agustí amb tota facilitat i simpatia. I una altra cosa que em va preocupar a mi és dir, els que em coneixeu a mi sabeu, jo estic jubilat ara, tinc 65 anys, i la meva vida professional, el 50% està entre fer de metge assistencial i fer de tècnic de medi ambient a la Generalitat. Amb això us vull dir que jo no en tenia ni idea d'economia, ni idea d'aquestes coses que parla el llibre. I a mi tot m'agradava molt el que deia l'Agustí, però pensava, esclar, això hauria de posar-ho en mans d'algú que estigués en la política, que estigués en l'economia, i a veure què diu aquest senyor, i a veure si realment el que diu l'Agustí és interessant o no. I jo li deia això, i l'Agustí em deia, sí, jo vaig darrere dels polítics, però no m'escolten, no tenen temps. Diu, l'únic que m'interessa és el Xirinacs, perquè és un polític honest. A més, no me'n fio gens, però, malgrat ser un polític honest, el Xirinacs estava embrancat fent feina, estava amb el BEAN i totes aquestes coses, i si bé havia tingut alguna entrevista amb l'Agustí, no havíem pogut profunditzar mai. Però va venir la debacle del BEAN i el Xiri va retirar-se del que era la política activa. I aleshores va ser el moment en què es van trobar, me'n recordo molt bé, es van trobar al carrer prop de Mistral, en un bar, i l'Agustí li va tornar a explicar les seves teories, i el Xirinacs se'l va escoltar i li va dir, mira, farem una cosa, jo tinc una escola per adults, al carrer Mistral 75, molt petiteta, 2 habitacions, una meravella,
i fer classes per gent adulta. Doncs també ets tu, i com que tens un secretari, aquest era jo, diu, ens porteu a la feina i cada setmana comentarem el vostre tema i ja en parlarem. Clar, l'Agustí encantat de la vida. Llavors va néixer d'aquesta coneixença, va néixer aquestes classes. I aquestes classes les fèiem, i per això jo conec bé la gestació d'aquest llibre, perquè l'Agustí venia a casa els dissabtes a la tarda, a casa meva, portava una maleteta, treia mitja dotzena de papers, i em dictava a mi uns escrits de 4, 5, 6, 7 pàgines, tot li sortia del seu coco. I era impressionant. Jo en aquests moments no estava molt normalet, però jo veia que el coco de l'Agustí creixia, s'il·luminava. I era capaç d'abocar 4 hores seguides de coses que li sortien del cap, que les tenia treballadíssimes, només amb 4 punts que portava de l'assumpte. Llavors jo manuscrivia aquest dictat, el passava a màquina, corregíem algunes coses de tipus s'entenia o no s'entenia, i ho passàvem a la classe de la setmana següent. I això era una feina que jo feia amb molt de gust perquè estava aprenent, cada vegada estava aprenent. A més, l'Agustí tenia la gràcia de que si jo, per exemple, amb alguna cosa de l'astronomia, això no ho entenc, no m'aclaro, esborro, fora, i en feia una altra, enfocant-ho d'una altra manera, fins que aconseguia que jo ho entengués, que no hi entenc res amb aquestes coses. Clar, doncs això d'alguna manera era un cribatge per després presentar-ho a les persones de l'Estudi General de l'Avinguda Mistral. L'Agustí feia temps que el perseguia, el Xiri, i el havia captat amb una anècdota, que era: què faries tu si fossis polític i tinguessis tonelades de carxofes que es fan malbé l'endemà, que ja estan a punt de fer-se malbé? I clar, no sé, no me les puc menjar, no sé si les puc menjar, no. I llavors l'Agustí li explica que això és riquesa que es llançarà i que pot ser aquesta riquesa pot donar motiu a crear un diner que consumeixi aquesta riquesa. Clar, això de moment ara no us preocupeu, però era una cosa que al Xiri li va agradar, és a dir, que no es llancessin les riqueses, li va agradar. I també li va agradar el que proposava l'Agustí, que era un estat multiconfederal a l'interior i unifederal a l'exterior. Però no ho acabava de... i van començar els cursos. Doncs amb aquests 3 anys van durar, setmanalment el Xiri anava, era absolutament estricte, jo anava 2 hores allà, s'escoltava, es barallava amb l'Agustí, s'encenien, perquè el Xirinac, evidentment era una potència intel·lectual tremenda, a vegades s'avançava el que deia l'Agustí, i li feia preguntes que l'Agustí sempre li havia de dir espera't, que és una constant, ja t'ho explicaré això, ara no toca, etc. Bé, tot això va ser el bullir de 3 anys de que el Xirinac es va dedicar seriosament a estudiar l'obra de l'Agustí sobre la moneda i sobre el sistema general. Al cap d'aquests 3 anys, el Xirinac va començar a escriure el llibre, estem l'any 82, manuscrit, perquè no escrivia a màquina, manuscrit, 500 pàgines, va trigar pràcticament un any, una subvenció superesquifida. L'home es guanyava la vida fent classes, fent conferències, i amb aquestes miques de coses anava passant. Doncs va anar fent aquest treball que li va durar pràcticament un any, va estar treballant. Algunes classes de l'Agustí, una de les coses que fa molta gràcia amb l'Agustí és que quan algú li posava pegues o això, ell deia, pum, parava i deia, fa 25.000 anys, fa 4.600 anys, i tu deies, bueno, ara on te'n vols portar tan lluny, no? Era una de les característiques de l'Agustí, anava a l'origen de les coses. Jo després això ho he apreciat molt també perquè com a metge sé que en l'origen dels problemes de les persones de salut moltes vegades estan també en el seu origen del naixement, de la genètica, dels antecedents familiars. I en el diner passa alguna cosa semblant. Poca gent coneix l'origen del diner i de la moneda. Es remunta a segles anteriors, però no a la prehistòria com fa ell. Això per mi absolutament no ho havia sentit mai. En aquests cursos hi van assistir persones que després han fet obres sobre l'Agustí, la Magdalena Grau, el mateix Martí Olivella, i molts dels que esteu aquí heu assistit en aquests cursos i en aquestes... Una altra cosa que cal destacar és que tant el Xirinac com l'Agustí eren 2 persones superdotades per l'estudi. I això no ho dic jo, ho diu la gent que el coneixien ja inclús a l'adolescència. Tant els familiars de l'Agustí com els familiars del Xiri m'han confirmat que eren nens de primers de classe i que eren autèntiques potències mentals a l'hora d'estudiar i treballar el que s'estudiava. La reacció de l'Agustí, quan va veure aquest llibre, va ser entusiasta, el volia publicar ja. Però a l'entorn de la gent no van ser propensos, primer no teníem diners, en aquella època no hi havia subvencions, costava molt trobar diners, i segona, que l'obra va semblar d'una tal envergadura i una tal novetat que demanava més treball sobre ella. Hi havia coses que el Xiri va dir que aquesta obra no estava acabada. Va dir, aquesta obra és una idea boníssima, nosaltres tenim uns ideals, una proposta, però no expliquem com aconseguir aquesta proposta. I deia, bueno, és que als enemics se'ls ha d'explicar les idees que tens, però no com ho aconseguiràs. Això només al final.
I això és el que es va dedicar al final de la seva vida. Va fer uns llibres preciosos sobre comunitat humana, va inventar el sistema d'arbre d'assemblees, de microassemblees, tot això, ho va fer després, posteriorment, i seria el final d'aquest llibre, que no hi va ser quan el va publicar. Falta el que ja en deia l'estratègia de consecució d'aquests ideals i d'aquestes coses que proposen. Però això serà un altre llibre i és una altra cosa. A partir d'aquell moment el Xinax també es va interessar molt per experimentar allò que deia l'Agustí. Es va inventar, va fer un banc, un minibanc, esclar, naturalment, però amb ajuda dels amics que hi en tenien, va fer un minibanc subterrani, totalment, i que els amics podien demanar diners, o al revés, podien rebre crèdits, el que sigui, o donar, invertir, etc. I això va durar un temps, i això el Xinax ho va fer per exercitar-se en tota aquesta cosa que havia conegut de l'Agustí, el negoci bancari, l'especulació bancària i el tal. Va fracassar per una cosa molt senzilla, que és que quan la gent no li tornava diners, ell no tenia cap manera de coaccionar-los. I llavors li deien que no podien, i no hi havia manera, no li retornaven els diners i llavors el banc no funciona. Els bancs tenen la possibilitat d'embargar pisos, de fer no sé què, però evidentment ell no estava disposat a exercir cap mesura d'aquestes, confiava en que les persones li tornarien i va passar que no. I va tancar-lo. Però a ell li va servir per entendre els mecanismes de préstec, de finances, etc., que l'Agustí anava predicant. I això és interessant perquè el Xinax era molt de pràctica. La teoria en el buit no li interessava. Si no es podia experimentar, si no era una cosa pràctica, el sexe dels àngels no li interessava discutir-lo. També per aquest motiu, i per guanyar-se la vida, va entrar en una empresa de filatèlia, que això hi ha molta gent que no ho ha entès, perquè sembla d'entrada que ja la filatèlia és una estafa. No, la filatèlia ben feta és una mastera d'estalvi. El que passa que la seva empresa filatèlica, al cap d'uns anys, que va ser quan ell ho va deixar, va començar a actuar d'una manera il·legítima. I llavors ell ho va deixar immediatament en aquest punt. I al cap de pocs anys l'empresa va fallida per qüestions d'aquestes. Però l'interès del Xiri també era això, era entrar en el món del que era l'especulació dels diners i entendre com funcionava tot això d'una manera petiteta, esclar, estava una empresa, però era aprenentatge que feia ell. Van sortir després d'aquest llibre, esclar, no va sortir a la llum, però va servir perquè moltíssims opuscles, petits llibrets, divulgacions, sortissin del Centre d'Estudi Joan Bardina, el diner, Ignea de la Pau, la història del diner, petits opuscles que anaven explicant petites parts d'aquest llibre, i la Magdalena Grau va fer un assaig molt maco, i el Martí Olivella va fer un llibre que fins i tot va tenir un premi, el Premi Giral 91, i també segur que va fer servir com a font d'informació el llibre aquest. Això perquè veieu com va néixer aquest llibre. És a dir, va néixer d'un estudi profund d'una persona sobre les tesis d'una altra, va quedar enterrat perquè era massa gran, perquè feia por, perquè hi havia moltes coses que no estaven clares, que eren noves, i les coses noves a vegades fan una mica de por, i algunes s'havien d'ampliar, el mateix Xinax deia que algunes parts es podien ampliar i tal. Ara, com veig jo el contingut d'aquest llibre? Això és la història. Doncs la tercera via fa propostes innovadores, que pregunto a vosaltres ja no ho seran, però que ho són molt d'innovadores, perquè ens ensenya una mica com si ens ensenyessin la cara oculta de la lluna, que sempre hem vist la cara. Doncs en el món de l'economia hem vist sempre una cara, però no hem vist la cara oculta que hi ha darrere d'això. I l'Agustí la coneixia, i la coneixia profundament. Una cosa que cal distingir, en aquest llibre hi ha dues propostes fonamentals. Una que és molt tècnica, que és un canvi d'instrument monetari, i una altra que és, si això ho poguéssim fer, com organitzaria jo la societat per redistribuir millor la riquesa? I això és el sistema general. El sistema general contempla una manera de fer política, una manera de repartir els diners, després hi entrarem detalladament. Però al marge d'això hi ha una cosa que és estrictament instrumental, que és un canvi tècnic en el sistema monetari, que no és ideològic, que el podria assumir qualsevol formació política, que l'interessés que l'economia es fes transparent, això que tothom demana ara. Però no és ideològicament, no té cap color. En canvi, el sistema general sí, és obertament llibertari, i en parlarem. Llavors, una de les coses que trenca aquest llibre, el tòpic, és que no hi ha diners. Imagineu-vos que jo ara us estic dient, ara, avui, que estem patint el que estem patint, que us digués, de diners n'hi ha a patades. Però ens estan dient tot el contrari, que no hi ha diners per res, que no hi ha diners, que no hi ha diners. Ens hem ficat al cap que no hi ha diners i tots anem estrets. Qualsevol comentari, a qualsevol lloc, tothom està convençut que no hi ha diners, que han desaparegut o que se'ls ha quedat no sé qui, els bancs els han perdut, però que no n'hi ha. Doncs això és mentida. I l'Agustí ens ho explica, de diners n'hi ha i moltíssims. La cosa és que no els veiem, la gent normaleta. Però els que fan especulació a nivell de mercats internacionals, aquests saben que n'hi ha moltíssim de diner.
Ens han fet creure que anem escassos, i esclar, això ens provoca ja una neurosis i una incapacitat a vegades per... el llibre, l'Agustí diu que hi ha molts diners. L'Agustí dirà el que vulgui, però ja ho veieu, no n'hi ha de diners, clar. Aquestes coses s'han d'estudiar. Entre les persones hi ha un fatalisme tremendo. I a més, hi ha aquest fatalisme i tots estem disposats a estrènyer el cinturó. Tots estem disposats a admetre que la pobresa la combatrem fent maratons a la televisió, que ja m'explicareu, no? Perquè és una manera ben pobreta de resoldre la pobresa, però l'única manera que ens donen l'opció. Parlem de problemes greus, parlem de la prostitució, parlem de presons, parlem del que parlem. Les solucions de l'Agustí són sempre brillants, però tothom li diu, però vas a parar, això és caríssim, d'on trauràs els calés? No es pot fer això. Aquesta és la paret en què es troba sempre l'Agustí, que quan fa propostes la gent li diu no, no hi ha diners, això que dius és molt maco però és una utopia, està fora de lloc. Ell parla que les aules haurien de tenir fins als 16 anys només 12 nens per classe. Això es vera a tothom, diu, no hi ha diners per fer això simplement, i l'Agustí diu sí, hi ha diners. Sí, bueno, anem a veure si n'hi ha o no n'hi ha. Ell diu que si estudiem bé el tema de l'Agustí i com va l'economia, qui digui que no hi ha diners, o dues coses, o no sap de què parla, o és un cínic ben pagat, que d'això n'hi ha molts. També dintre les autoritats, tots aquests ho fan per si hi ha una mena de cinisme increïble. El que passa és que aquests diners estan desaprofitats perquè estan entretinguts a especular. Penseu que les masses monetàries que es mouen a nivell especulatiu són immenses, nosaltres no en tenim ni idea. No circulen en el mercat productiu, estan especulant als mercats financers o immobilitzats, o bé comprant, ara està de moda comprar or, o comprar terrenys que siguin molt valuosos per especular, immobilitzar el diner, quan el diner és una cosa que hauria de funcionar tot el dia. Aquestes persones que estan manegant avui en dia els mercats especulatius tenen un avantatge tremend, i és que són legals, però no legítims. Els Xirinac i els Agustí ens van ensenyar a diferenciar legal de legítim. Una cosa és legal quan ho diu la llei, però és legítima quan la meva consciència li dona el vistiplau. I diu sí. Per tant, hi ha moltes lleis que no són legítimes. I hi ha que lluitar contra les lleis que no són legítimes. I les lleis són legítimes en el sentit que protegeixen el bé privat per sobre del bé comunitari. La banca mundial està en mans privades, i això és legal. I d'això ja s'encaixaven alguns presidents dels Estats Units, que ja he vist declaracions que ho deien. Estem fotuts perquè estem servint a interessos particulars. Doncs aquesta és la gran lluita. El llibre ho explica d'on ve el diner, explica com es va inventar el diner, la moneda, és prolífic amb això. I és molt interessant saber l'origen de les coses, perquè si situen a mitja edat, us ho dic amb el que passa amb la medicina. La medicina, a vegades, jo recordo una lectura brillant d'un metge que, interrogant a un malalt que tenia febres periòdiques, cada 3 o 4 mesos venia amb una febrada, la peritonitis, que tenia despistadíssims els metges. Quan aquell metge va sentir que el resident de torn es dirigia al malalt i deia, vostè senyor, no em feu dir el nom, però era un nom sefardí. El metge de darrere va dir, ja ho tinc. Això és una febre mediterrània familiar, una malaltia raríssima que afecta genèticament els sefardís i després s'estès. Però si van a captar, doncs aquestes coses passen quan l'Agustí t'explica l'origen del diner. Entens el que passa després, mentre que si et situes a després no entens el per què passen aquestes coses que passen. Ens explica molt bé com funciona el negoci bancari. El negoci bancari bàsicament és un negoci d'informació privilegiada que treballa oculta a la gran... Bueno, ho sabeu, no? L'altre dia vaig veure escandalitzat com a la pantalla de la televisió sortien els contes de l'Undangarín, sortien de comptes silencioses. Se'm va ocórrer mirar al banc i preguntar, escolti, puc obrir una compte silenciosa, jo? No, no pot ser, l'Undangarín sí o no. I inversions atípiques, inversions, etc. opaques. Tot això són termes legals dintre del món de la banca. I nosaltres no ens n'adonem, però a través d'això ens prenen el pèl a base de res. Les clàusules de recessió del futbol són una presa de pèl immensa. El senyor Florentino Pérez va contractar el Ronaldo i va pagar 90 milions d'euros. L'endemà hi va fer una clàusula de recessió per 1.000 milions d'euros. És a dir, en una nit es va inventar 910 milions d'euros aquest home. Que vosaltres em direu, bueno, no, perquè no els hi pagaran. Bueno, no els hi pagaran, però a l'enginyeria comptable del seu club compta com un actiu i segurament li dona més capacitat de crèdit o el que sigui. És a dir, el sap fer jugar. Això és inventar diners del buit, del res. Tot això ens ho explica molt bé l'Agustí. Una altra anècdota curiosa és com, per exemple, explicava les memòries de Léon Blum. Léon Blum va ser un president de la República Francesa. No sé si sabeu que quan un arriba president de la República Francesa hi ha una cerimònia en què el prefecte de policia entra i té una reunió on se li dona uns quants dossiers perquè se'ls estudiï i sàpiga que allò són secrets d'estat. I després aquests dossiers desapareixen.
Hi havia un dossier, quan Leon Blum va arribar a la presidència, dedicat a Finali, el banquer que va informar l'Agustí de totes aquestes coses. I en aquest informe, el Finali havia donat per la campanya electoral de Leon Blum una quantitat. Però resulta que en aquest informe explicava que aquesta quantitat l'havia donat a tots els partits i els de més extrema esquerra i els més extrema dreta de l'arc parlamentari ens havia donat més. Amb la qual Leon Blum diu: els banquers guanyen diners, mani qui mani, i si mana un extremista encara en guanyarà més. Si no, no s'entén això que feia el senyor Finali. Bé, totes aquestes coses, que són anècdotes, l'Agustí explica el per què i d'on venen les coses i tal. Aquesta hipòtesi de l'Agustí ens permet entendre les immenses fortunes dels banquers, perquè com pot ser que guanyin aquests milions que tinguin, d'on venen? S'estan quedant coses que haurien de ser de tothom. I no se la queden tota, perquè moltes les aprofiten, es crema, brula. De com racionalitzar la moneda podia permetre un clima de pau civil meravellós i agradable i funcionant, això també ens en parla molt l'Agustí. I la gent, si té, i això ho deia ell, i ho dic jo, i que qualsevol que hagi passat per l'atur o que no sàpiga com arribar a final de mes. És a dir, tenir la butxaca plena o tenir la butxaca buida canvia la mentalitat de les persones. Si tu al començament de mes no saps com acabaràs, malament. Ara, si tu tens això assegurat, doncs tens una altra mentalitat, i és claríssim. Llavors interessa molt que el poble estigui en la misèria i estigui preocupat per arribar a final de mes, perquè això el despreocupa a la força del que l'hauria de preocupar. Bé, repeteixo, el nucli més estructural d'aquesta proposta és un canvi facilíssim perquè és tècnic i avui en dia amb els mitjans informàtics que hi ha no hi hauria cap problema. Es tracta de canviar l'actual bitllet de banc per la factura xec, en diuen. És a dir, desapareixerien els bitllets i les monedes i tothom funcionaria amb targeta. Sempre que hi hagués un intercanvi mercantil hi hauria un document que deixaria rastre del que ha passat. Parlant fàcil és així. Avui en dia hi ha un mercat amb desinformació general. La informació privilegiada la tenen uns quants i són 400 famílies que la deuen tenir. Hi ha pobresa generalitzada, hi ha reaccions populars meravelloses, maquíssimes. La cooperativa integral catalana n'és una, els mercats de troc en són unes altres. És a dir, la gent intenta sortir-se del sistema aquest i crear petits nuclis on l'economia sigui molt més humana, i això està molt bé, però no arribarà mai a poder ser a nivell d'estat. És a dir, l'estat ja ho deixa fer, això. El que ha fet l'Enric Duran, repeteix, tot això és preciós, però és localment preciós. I d'alguna manera també s'inspira amb el tema de l'anonimat de la moneda, perquè ells fan circular. L'Ecoseny, per exemple, és una moneda anònima. El que passa és que tenen molt de cuidado en controlar a qui la donen i, per tant, això d'alguna manera també és un conflicte que hi ha allà. Bé, això és una mica el que hi ha com a nucli. Llavors ara repassarem el que és l'índex de l'obra. En primer lloc us haig de dir que aquesta obra ha estat possible perquè el Brauli la va agafar com un repte personal fa 10 mesos, en temps d'un embaràs, diu ell, i gràcies a que algunes persones del centre Bardina estaven interessades en que es reedités, doncs ell s'ho va agafar a pit i ho ha fet. I ha fet una proesa, perquè us ho repeteixo, escanejar 500 pàgines, passar-les i tal. I a més s'hi ha fet una aportació molt maca, que és seva, no hi era en el llibre original, que són tot de fotos, anècdotes, ha volgut posar tots els col·laboradors de l'època del Bardina, i això és molt Brauli, és aquesta generositat i aquesta cosa que té ell tan maca, i l'ha volgut posar. I ha quedat per mi preciós. A més que ha fet un pròleg esplèndid, és a dir, sobre tot el que jo digui, i llegiu-vos el pròleg perquè realment és esplèndid i explica molt millor el contingut de l'obra que el que ho he fet jo. Evidentment, ha tingut alguna petita ajuda, o petita o gran, cuidado, el Jordi Griera ha treballat molt, la Núria ha treballat molt, molta gent ha treballat, el Nagaldi, el Llorenç no para de treballar, i tots han fet possible que sortís això. Estic seguríssim que a l'Agustí li encantaria que sortís i que a més, sabeu, està penjada a internet. És gratuïta i pot accedir-hi tothom. Això és preciós. Bé, doncs començo dient que hi ha un pròleg, que són simplement 15 pàgines, que us recomano perquè és deliciós. És facilíssim de llegir, no hi ha aquella terminologia pesada, difícil de l'Agustí, sinó que aquest pròleg està fet d'uns quants capítols. El primer diu ironia, ironia en el sentit d'humor. I aquí és molt maco dir que el que explica és el que tenia l'Agustí Xaló, que tenia l'escepticisme somrient del científic. Aquí hi ha un problema. Seguim, no passa res, Aquest somriure era molt així, el somriure de l'Agustí. Era el somriure d'un savi escèptic.
És a dir, ell no es pensava ser un gran savi ni molt menys, era una persona humil, tremendament humil, i en canvi tenia un coneixement tremend. Contra el confusionisme. Aquí l'Agustí té una mania, i aquesta mania l'heu de saber quan hi entreu, que és que quan fa ciència, busca paraules unívoques, que en diu ell. És a dir, que ara aquesta paraula la faré servir en aquest sentit i no en cap altre. I això a vegades xoca amb el que nosaltres entenem per aquella paraula o el significat que entenem. I això a vegades dificulta. Però això és qualsevol matèria que estudis economia, estudis arquitectura, estudis medicina, això passa. És a dir, hi ha un llenguatge que ha de ser molt precís. I aquest llenguatge, a més, està molt ben explicat amb un glosari al final, o sigui que a vegades és una mica pesat, però has d'anar amunt i avall, perquè t'està dient un concepte que tu no el tens clar o no el tens clar en el mateix significat que ell. I aquí contra el confusionisme. Altrament, tot és confusió. Es tracta d'un gènere literari que en diu assaig, i això simplement perquè és el contrari d'una doctrina establerta. Això és un assaig, i no vol ser una doctrina establerta, vol ser un punt de partida perquè es facin treballs i s'ampliï la cosa. És un resum brutal del saber actual en quant a medicina, moneda, història de l'home i tot això. Hi ha molt, avui, imagineu-vos, a més això fa 30 anys que va ser escrit. Si ho escrivissin avui en dia estaria molt més ampliat, les dates estarien molt més ajustades, parlen de xifres, es fan càlculs en pessetes encara. Bé, tot això ho heu d'entendre perquè va estar escrit fa 30 anys. Després vol ser democratitzador. Democratitzador què vol dir? Vol dir que vol posar la ciència a l'abast de tothom. És a dir, no es tracta que la ciència sigui una cosa de savis que estan allà a la universitat tancats i especulant ells i després de tant en tant van deixant anar qualcosa, sinó que el poble estigui informat, que el poble sigui coneixedor. Això és molt important perquè ells deien que una mica... Una mica a la pretensió era fer com a la il·lustració. És a dir, vosaltres sabeu que el moviment de la il·lustració a França va néixer de l'enciclopèdia, que era tota una colla de coneixements que es posaven a l'abast del poble a través d'assemblees populars i tal. En aquest sentit també voldria ser una mica així aquest llibre. I després demana obertura mental. Això és una mica difícil també, perquè tots anem amb el nostre, en fi, el que ens han ensenyat, el sentit comú, i totes les coses, que l'Albert Einstein deia. El sentit comú és el conjunt de prejudicis que hem adquirit fins als 18, als 20, als no sé quants anys. I és el pitjor que li pot passar a un investigador, tenir sentit comú. L'investigador trenca el sentit comú, és a dir, en un moment determinat la Terra sentia que era plana, i era de sentit comú que era plana, qualsevol deia que no. Bé, doncs ja veieu, era rodona. Doncs el sentit comú, amb un investigador, li és un problema. I per tant, amb un que intenti esbrinar coses noves també, cuidado. El sentit comú té les seves utilitats, però amb un investigador no. I quan estàs en un terreny nou, no. T'has de deixar sorprendre per coses que van contra el sentit comú. Com aquesta, que hi ha diners a patades. El sentit comú ens diu que no, doncs sí. Una altra cosa maca és que en aquest primer capítol que fa ell, fa com gimnàsia mental al voltant del laberint en el que estem ficats. Estem ficats en un laberint i llavors tan aviat t'ensenya solucions, fa flaixos, com t'explica el problema que vivim. El primer flaix que fa és un conegudíssim, que és l'entrevista que va tenir al final i l'Agustí... Bueno, l'entrevista no, perdó, la cita que va tenir l'Agustí a casa del final i una nit que ell no hi era, i va tenir accés a un informe secret que va donar origen a l'interès de l'Agustí pel tema del diner. Això està molt ben explicat al llibre, no us ho repetiré. Però et dona un flaix de dir, algú sap una cosa que els altres no saben. Els grans banquers, almenys aquests, sabien coses, i això ho va intuir a l'Agustí. El perquè del títol Tercera Via, penseu, repeteixo, que això estem l'any 82, encara no hi havia hagut, el comunisme encara era vigent, i encara no havia vingut el Tony Blair amb el seu Tercera Via, que després va sortir ell així, que no era realment una tercera via. Doncs inicialment vol dir això. Nosaltres entenem que, deia l'Agustí, que del capitalisme i del comunisme en podem treure d'ambdós sistemes coses bones i en farem un de nou, no una barreja una miqueta d'aquí, no, un de nou, però que s'inspirarà amb la democratització i amb el tenir en compte el poble en primer lloc i amb el mercat també liberal, les dues coses. L'utopia és possible, és a dir, el Chile deia que hi ha utopies impossibles i utopies possibles, i aquesta n'és una de possible, no és impossible, perquè és tècnicament realitzable, i això és molt fàcil, tècnicament, però si és, hi és. Aquesta, evidentment, va més enllà de blocs, va més enllà de classes, totes aquestes propostes pretenen arreglar les coses d'una manera llibertària. L'Agustí diferenciava molt clar, de la paraula llibertat la tenen tots els polítics a la boca, però hi ha tres tipus de llibertat. La llibertat del llibertí, que no li interessa el que passarà després, fa el que vol. La llibertat del liberal, que és el que li interessen la seva classe, la seva família, els de la seva colla, aquest és liberal,
amb un nucli de gent és liberal, després els altres que es fotin. I el llibertari, que diu no, o la llibertat és per tothom o no m'interessa, que aquest era l'Agustí. Doncs la proposta de l'Agustí és plenament llibertària. Una altra cosa que deia és cal obrir el cap pel mig a la gent amb una destral. Això és una mica el mateix que dèiem abans del sentit comú. A vegades hi ha coses que et topes amb les que no són, doncs bueno, fer el favor d'obrir-te perquè si no, no entendràs, no entraràs, i si no entres no te n'entraràs. Avui en dia hi ha un savi, un divulgador científic molt popular, que és el Ponset, que també ho explica, això. Diu, abans, delira molt a vegades, però a vegades en diu alguna de divertida, de bona, i diu, és molt important desaprendre el que hem après, si volem aprendre coses noves, perquè aquest saber esborrar i és realment s'ha de fer. El segon capítol ens explica que hi ha diners per tothom, altra vegada la mateixa cosa contra el sentit comú. Hi ha diners que són un dels resultats de l'aplicació del sistema general, és com distribuir aquests diners. Clar, ell ho faria d'una forma molt justa. Ell explica, per exemple, avui en dia tothom no ho sé, però molta gent ja reclama la renda bàsica. L'Agustí ja la reclamava des de bon principi, és a dir, un diner per tothom, pel sol fet d'existir fins que et mores. Això hauria de ser-hi, això crearia un clima de pau civil fantàstica, això ajudaria a l'economia bàsica, la de l'aliment, això ho va fer una mica el Lula al Brasil, per comptes d'injectar, Agustí deia, la piràmide és així, doncs avui en dia injecten diners a dalt, ja ho veieu, els bancs estan a dalt. Tinc que injectar diners als bancs? No, s'ha d'injectar diners a baix, al poble. Llavors fa créixer l'economia primera i aquesta fa créixer a dalt i els bancs seran els últims en beneficiar-se. Doncs no, estem al revés, estem fixant diners cada dia, no cal que us ho expliqui, la bànquia i la misèria i tot això. El Xiri diferenciava molt bé crèdit, finances i préstecs. Amb això avui en dia vas a un banc i pràcticament les tres parauletes serveixen per fer-te el mateix, de prendre-te el pèl a la seva manera. Però ell diferenciava una cosa de l'altra, a més es basava en estudi, es pot fer, amb l'etimologia, era savi. Però això és interessantíssim. D'aquí, veient això, veus que van podent sortint diners. Els rics seguiran havent-hi rics, no és una proposta que aboleixi les classes socials, ni molt menys, hi seguiran havent. El que no hi haurà és misèria material. I el que no hi haurà és poder dels rics per exercir-lo a través del diner. L'Agustí parla molt de la plutarquia i de la plutocràcia, que això ja parlava Plutó. És a dir, plutocràcia és manar a través del diner. Això és el que és immoral i és il·legítim. D'on sortien tants calés? Doncs mira, ja és possible fer la prova, perquè per exemple amb la renda bàsica, que ell en deia salari social financer, hi ha l'estudi fet en pessetes, i no representa, a nivell de tot Espanya, no representava una quantitat inassumible pel govern, ni molt menys, com diuen ara. Però bueno, tot això són, repeteixo, us heu de posar les ulleres, paper i llapis i anar seguint, perquè aquí ho explica i en detall. Una altra cosa que ens han fet creure és que sempre hi haurà pobres, que sempre hi haurà misèria, que sempre hi haurà gana, que això és un imponderable que no podem evitar i que, mira, sort tu que no estàs entre aquests. No, mentida podrida, això és provocat. És a dir, podria no haver-hi gana avui en dia. Fan servir l'estratègia de la por i no cal que us expliqui què és el que estem vivint ara. Tothom té por de què passarà. Ai, el corralito. D'aquí 4 dies correrem tots a treure els diners del banc perquè tindrem por del corralito, perquè a Grècia potser passarà d'aquí tot el temps. Avui ho explica el Sala Martí en un article a La Vanguardia. Diu, no us penseu que no pot passar, això pot passar, que aquí també hi hagi el corralito i hi hagi tot a treure al banc. És a dir, el que ens espera no té cap gràcia. No té cap gràcia perquè està fonamentat amb la por a la misèria, amb la por que no hi ha diners, amb la por que hem d'estar tots calladets i sobretot quietets i no protestar. Converteix això, la societat es paralitza. Cada dia hi ha menys feina, hi ha atur, hi ha una quantitat de mala llet tremenda, hi haurà més robatoris, hi haurà clima... Esclar, els aturats deixen de cobrar, imagineu-vos, és evident, a algun lloc ara ho han de fer. Llavors ens explica que la clau està en la història, i no tan sols en la història, sinó en la prehistòria. És el que us dèiem dels 60.000 anys, dels 50.000 anys. La història humana ens explica que el mercat va començar fa 60.000 anys i que no hi havia moneda, no regalia. Després va passar el que va passar, Tot això l'Agustí ho explica en detall. El capítol 4 diu d'on venen els mals. Els mals venen que es va inventar, en aquest procés d'inventar coses, l'home va arribar un moment en què va inventar la moneda anònima. Que això n'hi heu sentit parlar molt a l'Agustí, la moneda que no deixa rastre, la moneda que tant pot comprar una mercaderia com una consciència i no deixa rastre. Això permet la corrupció, fins llavors no hi era, no es podia corrompre amb diner, en tot cas es podia corrompre amb favors o amb el que sigui, però no amb diner. I aquesta facilitat de corrompre amb diner va fer que la corrupció s'anés instal·lant en la mentalitat i en les societats d'una manera que acaba sent normal, és a dir,
Bueno, doncs ja està, ja se sap, són corruptes, i la gent passa el bitllet i diuen, clar, amb els diners que li passaven pel davant, doncs mira, amb poca vergonya, però potser allò hagués fet igual. Aquestes coses, hi ha una enquesta terrible que diu, si vostè, ho van passar gent normal, si vostè li passessin pel davant diners i tingués la seguretat al 100% que picotejant aquest diner no es descobriria mai, ho faria o no? Doncs el 99% diu que sí. És a dir, llavors aquí ve la cosa, és a dir, hem de canviar la mentalitat de les persones o hem de canviar els instruments? I l'Agustí deia, canviem els instruments, perquè l'instrument no permet fer la trampa, no es farà. Si pensem que hem de canviar la mentalitat de les persones, espereu assentats, perquè ja fa 2000 anys que això de la cosa intenta funcionar i no funciona. N'hi haurà un, n'hi haurà dos, n'hi haurà 10, hi ha un Xiri, hi haurà un Agustí, aquests no arriben a Nadal, i els que arriben a Nadal estan tots disposats a negociar el que faci falta. Bé, això Agustí ho explica de meravella, i aquest és un capítol llarg, el quart, perquè explica la història de l'univers, explica el primer hominida, la propietat privada, com va néixer els tòtems, el matriarcat, és interessantíssim, és una pel·lícula darrere una altra, però asseguro que és una meravella llegir tot això. I al final arriba a l'invent de la moneda anònima de fa 4.500 anys. I llavors, què permet la moneda anònima? Que els sacerdots banquers que la van inventar s'apropiïn d'una cosa que se'n diu propietat comunitària, bé comú. Això en economia hi ha qui en diu el factor residual. És a dir, el fet de moure diners, de fer negoci, genera uns beneficis que haurien de ser de tothom i s'haurien de repartir amb tothom, però no. Els banquers una part la aprofiten i l'altra la desperdicien i la cremen. Llavors aquest crim que s'ha vingut fent fins avui queda molt ben explicat en el capítol 5è i ens explica què és el que fa inflació, què és el que no fa inflació, què és l'economia subterrània. Vosaltres penseu que l'economia subterrània és una cosa que no desitgen els governants? No, la desitgen i la prova és que van inventar bitllets de 500 euros. Per què serveixen? Us és pràctic a vosaltres anar amb bitllets de 500 euros? No, però els mafiosos, els que fan economia subterrània, sí. I això és legal, i van inventar els estats i els banquers. I que no ho sabien? Clar que ho sabien. Però ja els està bé que funcioni l'economia subterrània. Alguna cullerada hi deuen ficar. M'imagino el De Gaulle comptant, el Chirac comptant el que li enviaven amb diners, va sortir a la televisió, ho veieu, no? Dels països de l'Àfrica, dels diamants bruts. Arribaven al Chirac i els comptava. Increïble. Aquestes coses passen. Total, que les conclusions venen perquè hi ha diner anònim. I que si no n'hi hagués, hi hauria mercometria exacta, sabríem el que passa, i no es podria fer la trampa. És a dir, ja no caldria bones persones. El capítol 6è explica la vareta màgica. Aquí el Xiri tenia un hàndicap. El fet de ser capellà el posava molt en qüestió. És a dir, la intel·lectualitat, la progressia, la gent així, considera que un capellà pot parlar de coses molt maques, poètiques, el que sigui, però que no es vingui a parlar de coses racionals perquè no hi entén patata. I això és veritat en la majoria, però el Xiri és una excepció. El Xiri havia estudiat ciència, el Xiri sabia el que era la ciència, l'Agustí no en parlem també, i entre tots dos fan un capítol que és llarguíssim, que és la història de la ciència, i t'explica d'on comença la lògica, d'on comença la matemàtica, és un capítol llarg i duríssim, però que està justificat. Per què? Perquè la teoria de l'Agustí acaba explicant-se en fórmules lògico-matemàtiques. Llavors no és un invent, no és un cuento xino que fa, sinó que té una base de treball, de raonament racional, no és gens normal en el món dels capellans, però el Xiri era capaç de fer-ho. Era l'excepció. Altra vegada era una persona excepcional. Hi ha molts capellans que diuen no, la política no ens hi hem de ficar, no, l'economia no ens hi hem de ficar, nosaltres només hem de parlar de l'altre món i de totes aquestes coses. Molt bé, estan en el seu dret. I és per això que es crea aquesta, diguéssim, desconfiança cap a ells quan parlen d'altres coses. Jo la tenia. Jo quan vaig conèixer el Xiri vaig pensar, hòstia, un capellà, que ens ha d'explicar aquest de coses. Clar, al cap de 15 dies em vaig donar compte que el Xiri sí, que era l'excepció. La ciència és una cosa molt rigorosa, és un camp de concentració quan vols treballar amb ciència, la lògica matemàtica és l'instrument que té per treballar la ciència, i això no són pamplines, vostè deia, és un camp de concentració en el que hi entres, treballes i has de treballar d'aquesta manera. I quan surts, després ets lliure, i no cal que pensis en ciència ni en lògica matemàtica. Però quan estàs treballant en temes científics no pots dir el que vols, has de ser rigorós. Llavors ell fa una hipòtesi científica i demostra que sap el que és fer una hipòtesi científica i la formula, fórmules, que això és molt, molt atrevit. Això ho fa una mica difícil, el llibre el fa això, però pel que li interessa el fa també un font de coneixement tremenda. I llavors ve l'altra banda del mirall, és a dir, tot això com ho podem portar a la pràctica? Perquè és molt difícil, sembla o no? Primera, tenim un instrument fabulós, que és la informàtica,
La informàtica avui ha fet uns progressos, esclar, l'Agustí ens parlava, diu, al final tots anirem amb una targeta que tindrà un xip. Ara ja la tinc, aquesta targeta del xip, en aquell moment no hi era, encara era excepcional, la de Red Bull. Les màquines dels hipoids, tot això que tenim avui en dia, és una revolució increïble, fantàstica. Possibilita i facilita molt tot el que és la feina que es proposava fer l'Agustí. La telemàtica al servei del poble. Ens explica què és telemàtica, què vol dir matemàtiques a distància, aquesta revolució, la gratuïtat de la... Només us llegiré un trosset petit d'aquí, molt petit, que diu socialització i gratuïtat de la telemàtica. Exigim i volem instaurar, doncs, una lenta, constitucional, constant i progressiva socialització de tota la telemàtica existent en cada país, fins a aconseguir la completa gratuïtat i llibertat informatives a través de totes les xarxes i serveis telemàtics en funcionament, per a totes les persones individuals i col·lectives de la nostra comunitat, sota la permanent protecció de la justícia. Això seria meravellós. I avui en dia, el poble, avui desinformat, contrainformat, confús, vexat, disposarà de tota aquesta informació. Clar, això és posar a l'abast de la gent les possibilitats que ni ens les imaginem quines són, però són fantàstiques. Tot això està molt estudiat, està deixatat, vull dir que no és això. Llavors el capítol 8è diu, amb tots aquests diners, com ho faríem per repartir-los? Llavors és una nova economia. Economia vol dir, segons l'Agustí, oikos ve de bé comú, la casa comuna que dèiem, i nomia, manera de repartir allò que és de tothom. Vaja, economia voldria venir com repartim allò que és de tothom. El que és privat, cada que s'ho faci, però el que és de tothom, com ho fem? Avui en dia de bé comú cada dia en queda menys, encara hi ha alguns boscos comunals, crec, però res, el terra ja no és un bé comú, és un bé privat. Això és fatal. L'Agustí, una de les mesures revolucionàries que proposa és tornar progressivament a la municipalització del sòl i que siguin els municipis els amos del sòl. Però ens han robat un bé comú. Per què no pot ser bé privat? Qui ha treballat per fer terra? Ningú. Una cosa és treballar la terra perquè produeixi, però és legítim que sigui privat allò que tu treballes amb les teves mans. Però la terra ha estat regalada. Ningú se la pot apropiar. Allò que deia aquell indi, aquells sioux, com se us acudeix comprar terra? Si té terres de tothom, doncs igual amb l'aigua, igual amb l'aire, ja veieu, tot això cada vegada n'hi ha menys, cada vegada és més privat. Bé, llavors l'Agustí aquí fa una meravella de propostes, canvia les estructures bàsiques, és a dir, parla que l'Estat ha d'estar composat per diferents executius, legislatius i judicials, independents realment, no com ara, que no són gens independents, ja ho sabem, ja ho hem vist. Ell mira com se pot fer, explica el que és, segons ell, l'executiu, per exemple, el simplifica a cap d'estat i 6 ministres. A França n'han triat 38, imagineu-vos la burocràcia immensa que fan aquesta gent. I el que és l'autoritat és la persona que és digna del comandament. L'Agustí li agradava dir que imbècil és un insult que s'ha de dirigir a les persones que els han donat un comandament i són indignes d'ell. Per exemple, tots teniu al cap, suposo, la catàstrofe aquesta de la Concòrdia, aquell pobre barco que es va esfondrar, que evidentment tenia un capità imbècil. És a dir, un home que amb comandament d'un barco va fer l'imbècil, al final en aquell moment va fer l'imbècil. Doncs ell deia que de desgràcia tenim imbècils a tot arreu en la política, és a dir, persones indignes del càrrec de comandament, i això ja ho esteu veient, no? El que surt és la punta de l'iceberg del que hi ha darrere. Simplificació fiscal. L'Agustí aboleix els impostos. Només en deixa un per prudència política sobre el consum, però aboleix tots els impostos. Aboleix la burocràcia. És a dir, la persona, tots els afers burocràtics els aclareix amb la seva caixa d'estalvis, perquè les caixes d'estalvis tornen a tenir el paper que tenien inicialment. I desapareixen la majoria d'organismes burocràtics de l'Estat. Diferencia el que és un banc de negocis, del que és una caixa d'estalvis, distingeix el que és la concessió de crèdits, la concessió de finances, explica que les persones haurien de decidir-se en la seva vida per fer o un treball utilitari o una feina liberal. És a dir, el que vol guanyar diners, que faci una feina utilitària, un treball utilitari, que vagi a la fàbrica, que vagi a la mina, que vagi a no sé què. I aquest senyor probablement guanyaria més diners que un senyor que fa una feina liberal, és a dir, que un metge, un mestre, imagineu-vos, això trenca els esquemes de base de bé també, no? La gent que va a la universitat està segura que per exercir la seva capacitat ha de cobrar molt més que un obrer. Doncs aquí canvien les coses. Els liberals cobrarien un sou digne però no farien la seva professió per ser rics. En canvi, la gent utilitària, el que va a la fàbrica, el que va a la mina, doncs segurament han de cobrar més que nosaltres.
Això trenca molt els esquemes. L'Agustí parlava d'això a Pompeia davant d'un públic en el qual hi havia un bisbe. L'anècdota és que el senyor bisbe li va dir: bueno, això que diu vostè em sembla molt bé, està molt bé, és molt maco. Diu: i què pagaria vostè amb un capellà? Doncs miri, li pagaria més o menys el mateix que un metge o que un mestre, però duro menys, simbòlicament, una mica menys, perquè esclar, ell parla de l'altre món. Diu, no està mal, diu l'home. Diu, i amb un bisbe què li pagaria? Diu, el mateix que amb un capellà. I l'altre li diu, ningú voldria ser bisbe. L'Agustí va dir, és el que volia sentir. Un bisbe deia que ningú voldria ser bisbe si no cobrés més que un capellà. Fort, eh? Altra vegada estem al mateix tema, trencar esquemes, trencar models, és a dir, qui ha de guanyar més, qui ha de guanyar menys. L'Agustí amb això és molt revolucionari, molt. Suprimeix la burocràcia a base de bé, està a favor de les cooperatives i del treball cooperatiu, que les empreses progressivament vagin esdevenint cooperatives, perquè és la manera de repartir millor la riquesa. Parla de la protecció a l'invent. L'invent avui en dia no està protegit, sobretot aquí a Espanya no està gens protegit, i els inventors no patenten les seves coses perquè saben que els hi robaran. I l'invent, ell explica que és un motor importantíssim pel progrés, que a Alemanya sí que ho van saber fer després de la Segona Guerra Mundial i així els hi ha anat, etc. Bé, parla de moltes coses, no us enreu, són quasi bé les 8. Parla de suprimir la publicitat, una altra cosa superrevolucionària, per empresa. La publicitat hauria de ser per gremis, és a dir, hauríem de tenir catàlegs on tinguessin totes les neveres amb les seves especificacions, el seu gasto, les seves mides, els seus avantatges i els seus inconvenients. Però no ens hauríem de plantificar a la tele un anunci d'una empresa que ven neveres o cotxes o no sé què, perquè ens està prenent el pèl. Ens està prenent el pèl a base de bé. Exageren els avantatges, el guapo, i no et diuen res de lo dolent. Ara ens n'hem enterat que en la majoria de programes i que les escoles d'economia s'ensenya l'obsolescència programada. Jo no ho sabia. Ho sabeu de què va això? Molts aparatos electrònics porten ja dintre seu el xip que els diu tal dia plegaràs. Això és l'obsolescència programada. I a més explica a les facultats i es diu que és la manera. Tot això que jo no ho sabia, te'n vas entrant de coses. Una cosa que, esclar, si hi ha una seguretat pel treballador, en el sentit que si no té treball tindrà un atur indefinit, si a més totes les prestacions socials que s'hi donaven per fills, per no sé què, es mantindran, doncs el comiat en una empresa és lliure. Un empresari no té per què carregar les càrregues d'un treballador que no treballa bé. Les empreses han de ser flexibles, en un moment determinat poden estar 40, en un altre poden estar 20 treballadors, i han de poder-ho fer. Però això no ha de representar que aquelles persones que despedeixen o que treuen vagin al pacte de la fam. Llavors això és el que arregla l'Agustí. Amb això dona una llibertat tremenda a l'empresari que realment és bo i que té ganes de treballar i no l'empresona com ara amb impostos, amb sindicats, amb històries d'aquestes que l'únic que fan és paralitzar la societat. Ja veieu que si anem analitzant, i vaig molt de pressa, la justícia la fa independent de l'Estat perquè aprova pressupostos quinquennals per avançat. És a dir, els jutges no depenen de l'Estat que els doni un pressupost més o menys bé, sinó que està tot... Jo repeteixo que vaig molt de pressa, després podem entrar en coses. Hi ha l'Estatut pel professional liberal i hi ha l'Estatut pel professional utilitari. Hi ha gratuïtat per tots els serveis públics. Agafar l'autobús no costaria res, la medicina no ha de costar res, les esglésies no ha de costar res, etc. I la gran cosa és la municipalització de la terra, és una altra proposta, ja us he dit, revolucionària. Tot això, segons Agustí i el Xiri, crearia una societat autopacificant. És a dir, no es barallaria pel que es baralla ara, tindrien un nivell de vida molt bo assegurat, perquè estem en una època de l'abundància, hi ha moltíssims morts al cementiri que han deixat la seva saviesa i que se'n aprofiten només uns quants, i ens n'hem d'aprofitar tots, perquè és herència de tots. Una altra revolució tremenda, el sistema penitenciari. La primera revolució diu, mira, quin sentit té tancar en una mateixa presó delictes de violència i delictes econòmics? Si les persones que l'han comès tenen una mentalitat completament diferent. És a dir, l'estafador, el senyor que vol... no té res a veure amb el violador ni el que clava un punyal. I avui en dia tots van barrejats. És a dir, és evident que el sistema penitenciari no serveix per rehabilitar ningú. Normalment és una escola de delinqüència, a més. Es fan els contactes molt interessants. Llavors l'Agustí deia, no, primera, s'han de separar. Els delictes econòmics el que necessiten és una cura, una penitència d'humilitat. El senyor que està estafat el que ha de fer és anar-se'n a un poble petit i ajudant al gotgí del poble durant X anys, els que digui el jutge, a portar les coses del lloc. I el violent, el que s'ha de fer, si se la vol reintegrar, és integrar-lo en unitats especials a l'exèrcit, que és el lloc violent. És el lloc on la violència té una expressió útil, doncs en allà.
a l'exèrcit, X anys i tal. Si no accepta, a més deia l'Agustí, si no accepta això, doncs llavors hi ha les presons. Però molta gent, d'una manera anònima, entrar dintre de l'exèrcit i exercir la seva violència d'una manera legal, podria ser una sortida. Tot això és molt revolucionari, ja ho veieu. I la gent diu, no trauràs els diners, sempre el mateix, no trauràs els diners, no trauràs els diners. Si de diners n'hi ha molts. Ningú sense diners. El diner és vida, deia ell. Tenir diner dona temps i et dona vida. El diner és llibertat, hi ha necessitat de diner, no es pot passar sense diner. I la qualitat i la quantitat de diner són el que fan que les persones amb addicció, avui en dia es crida molt els drogadictes, però els addictes al diner són pitjors que els drogadictes i molt més terribles, no? Que veure fumar-se un porro de marihuana amb ser banquer i arruïnar tot un país. Llavors, les addiccions, no hi ha persones que no siguin addictes, només els morts, els cadàvers no tenen cap addicció. Tothom té addiccions, al sexe, a la música, a la lectura, al treball, als amics, a les drogues, al menjar, al que sigui. L'art de la vida és gestionar bé les addiccions que té cada un. I si un ho sap fer, no és perfecte, però quan les addiccions, com el poder, les addiccions al diner, les addiccions aquestes superen d'una manera racional a tot allò que és legítim, doncs és el que estem vivint ara. I contra aquestes addiccions hem de lluitar, contra els que tenen aquestes addiccions, no contra els que tenen addiccions a les drogues. Bé, finalment el llibre s'acaba amb un glosari de termes unívocs, perquè amb tota aquesta cosa que us he explicat hi ha molts termes que volen dir allò i només allò, perquè la persona l'entengui estant aquí. I jo voldria acabar aquí perquè no m'interessa allargar-me més, podria allargar-me molt, hi ha moltes coses, algunes molt de pressa, però com que aquí hi ha persones que coneixen molt bé l'obra aquesta i que han estat treballant-hi i tal, penso que poden fer aportacions molt interessants. I ara jo pararia i donaria un torn de 5 paraules o 6, que preguntin, si hi ha alguna pregunta jo la contesto, o algun mateix del públic la pot contestar, i anem fent així torns de 5 o 6 paraules i fins que duri la cosa, si us sembla bé.